Pues tenim dos companys, un a Madrid i un a Barcelona, que es van acomiadar per estar de baixes per malaltia. No? Això vol dir que tenia una baixa justificada pel metge, però amb la reforma laboral del Zapatero d'octubre del 2010, pues baixaven uns baremos i donaven perquè acomiadar-los perquè havien faltat més del 20% de la jornada. Bueno, això va passar, es va agafar inesperat, no sabien. Tot bé a compte de que no es va poder signar, l'empresa volia prorrogar un ERE que havia fet de 15.000 persones i volia fer més, fer fora més gent i el conveni, i com que no ho van fer els sindicats majoritaris perquè tenien les eleccions sindicals a la volta de la cantonada, pues llavors l'empresa, com a repressió i per ficar por, pues va acomiadar dues persones. No? Què volia aconseguir amb això i què ha aconseguit amb això? Ha aconseguit que en el nou conveni, després de les eleccions sindicals, evidentment, Comissions UGT van tornar a signar un ERE de per 6.500 persones i un conveni. Què ha passat? Que tota la gent que no s'havia anat amb l'ERE anterior, perquè ja tenia l'edat però no va voler marxar per motius personals, per lo que fos, s'ha marxat perquè té por per faltar un 20% de la teva jornada et puguin fer al carrer. En aquesta situació pues, van passant els mesos, ell guanya un judici per nul, entra a treballar, està 8 mesos treballant, però com que l'empresa ha recorregut, pues, llavors el superior de Catalunya diu que està malament a l'acomiadament, torna a guanyar, però ja guanya amb un improcedent. La diferència entre el nul i l'improcedent és que amb el nul entres directament a treballar i amb l'improcedent la llei li permet, l'article 56 de l'Estatut dels Treballadors, li permet a la Telefònica, a qualsevol empresa, o indemnitza o realment. Telefònica, que està fent fora, que ja ha fet 50.000 persones al carrer, pues evidentment indemnitza i li deixa al carrer. La companya de Madrid es conforma, diu que amb això ja té prou, que està molt desil·lusionada i que no vol més, però el Marcos diu que ell no vol la indemnització i que vol tornar a entrar a treballar. Això provoca un moviment dins de la Telefònica de gent solidària que decidim que, bueno, que lluitarem per això. La manera de lluitar, bueno, van fer vagues, van fer de tot, i la Telefònica no fa ni cas, és una multinacional que té, no, les seves branques arriben a molts llocs, i llavors decidim que ja només es deixen una posició, que és fer la vaga de fam, que és una mesura contundent davant de la radicalitat de l'empresa de no voler ni seure's a negociar. I bueno, pues així van decidir, van començar amb dos hàndicaps fonamentals, i és que havia la vaga general, van començar el dia 5 de novembre i el dia 14 havia una vaga general, i el dia 25 hi havia una selecció. Llavors ens ho van plantejar i van decidir que sí, que precisament per això volien fer-ho. Perquè o trencaven aquest mitjà de la vaga, no?, per solidaritat de la resta dels moviments socials, de la gent, del poble normal i corrent, i amb el tema de les eleccions igual, ho van aconseguir, no? Jo crec que és una mesura que és prou cridanera, llavors van aconseguir que tots els partits polítics passessin per allà, o tots no, però tots els d'esquerra sí. Van aconseguir que els sindicats majoritaris que van signar aquest ERE, que no han fet res dins de la Telefònica, les seccions sindicals de Comissions UGT, inclús estaven en contra de la vaga de fam, que vinguessin amb els seus cap i es solidaritzessin amb nosaltres. Llavors, realment van aconseguir moltes coses. Van aconseguir començar a sortir, després de 15 dies gairebé, els mitjans de comunicació més massius, el Periòdico de Catalunya, a la TV3, i a partir d'aquí, bueno, pues semblava que la cosa ja anava agafant més cos. Un company va veure això per una infecció i els metges ens van aconsellar que a partir de 20 dies pues, que entraven en un procés una mica més perillós, i van decidir que, bueno, pues, que com a tampoc esperaven que la Telefònica vingués a negociar mentre estaven mantenint la vaga de fam, pues, bueno, a la Telefònica van agafar tots els partits d'esquerra, que inclús ja havien sigut la selecció, i a sindicats, associacions de veïns i moviments socials, i d'alguna manera es van posar en ara vosaltres heu de fer d'intermediaris entre l'empresa i nosaltres, perquè amb nosaltres no vol parlar. S'ha negat rotundament, reiterades vegades. No? I llavors, bueno, pues van decidir deixar-ho amb aquesta premissa i tenim dos mesos perquè l'empresa ens doni una contesta. Per què? Pues perquè al febrer comença a Barcelona el Mobile World Congress, que és un congrés mundial que és molt important per a aquesta ciutat, tal com ens venen des de l'Ajuntament i la Telefònica, i llavors tenim pensat que si l'empresa no dona resposta dues setmanes abans
d'aquest mòbil World Congress, pues començarem una altra vegada de fam amb més gent i bueno, una mica més llarga, inclús bueno, pues, jugant-nos una miqueta més. No, ja no seria de 23 dies, sinó que intentaríem pues, arribar més enllà. No? Amb la pretensió de que sabem que a Telefònica això li pot fer molt mal, o sigui, nosaltres sabem que Telefònica no donarà a nivell de recursos humans, no es deixarà que Marcos entri, però sí sabem que a nivell polític es pot aconseguir. Llavors el que volem és pressionar a nivell polític a la Caixa o al Banco Bilbao, que són accionariat referent, no? Que li diuen, vull dir, que tenen un 5%, una cosa així cadascú i són dels que més tenen. Llavors volem aconseguir que la pressió vingui per aquí i tot això es torni enrere. ¡Viene! Conclusió que hem après d'aquesta lluita, com a conclusió hem après que hem aconseguit després de molts anys juntant la lluita laboral amb moviments socials, hem tingut molt suport, s'han ocupat moltes botigues per part dels Jaioflautes, a Nou Barris, a la gent de Sants, a Granollers, a Mollet, vull dir, hi ha molts llocs que la gent ens ha donat una resposta de solidaritat que fins ara els treballadors i treballadores de Telefònica no havien tingut mai. Mai, o sigui, lo normal d'una protesta dels treballadors i treballadores de Telefònica era, hòstia, de què es queixen aquests de Telefònica que viuen de puta mare. Això ha sigut la norma. Aquesta vegada l'han trencat, per fi. Hem aconseguit que la gent s'adoni bueno, que nosaltres estem lluitant en contra de la precarització d'aquest sector, que ara mateix està en unes condicions paupèrrimes. I llavors, bueno, a part d'això, bueno, pues hem aconseguit que la plantilla, després de molts anys, també torni a moure's. Vull dir, hem tingut diversos petits èxits que en si ja són molt, no? Però, evidentment, tenim una reivindicació i és que a Telefònica ningú, perquè estigui malalt, i no solo a Telefònica, sinó a la societat, se li pugui acomiadar, que per un acomiadament improcedent que tu has guanyat perquè està malament aplicat, com en el cas del Marcos, que la jutgessa diu és inconstitucional el que han fet l'empresa, però només li dono l'improcedent i l'empresa pot acomiadar, doncs pues que no torni a passar, que sigui el treballador o la treballadora qui decideix si entra o es queda al carrer, que sigui ell, no? No, que sigui l'empresa. I, evidentment, la reivindicació de que Marcos, la persona de Marcos en aquest cas, però l'acomiadat de Telefònica, torni a entrar, no? Perquè per nosaltres és fonamental en aquesta història. I l'altra que volíem aconseguir, i que penso que en certa manera també ha sigut un èxit, és que nosaltres teníem la intenció de tal i el context social, no? Que hi ha ara mateix de crisi, estafa, no? entre parèntesis, o de revolta social que encara no ha despertat, pues també intentant despertar això. No? O sigui, amb aquesta lluita el que volíem era pues, no ser un referent, però sí ser l'espurna que pogués engegar, no? Pues, coses com la que està passant a l'Hospital de Sant Pau, com la que està passant al Clínic, com la que està passant a Iberia, no? Que la gent cregui en si mateixa i que pensi per sobre dels sindicats que això es pot solucionar en la lluita dels treballadors i les treballadores. Per sobre del sindicat, sigui qui sigui, siguin majoritaris o no tan majoritaris, siguin més corporatius o menys. No? Però això sí que ho tenim clar, no? Que hem de tornar a ser els protagonistes, els treballadors i les treballadores. ¡Viene! Com s'entén? S'entén perquè Telefònica és l'accionista, un d'ells és la Caixa és la que controla molts mitjans de comunicació perquè té molts crèdits donats. S'entén perquè Telefònica arriba des dels jutjats. No? Quan Marcos l'acomiada la segona vegada, la resolució la donen al juliol, casualment. Quan Telefònica és una cosa molt curiosa perquè al juliol sempre passa tot el dolent. O sigui, és quan assigna els convenis sense comptar amb els treballadors, és quan assigna los ERE sense comptar amb els treballadors i és quan es decideix acomiadar un treballador perquè així quan tornis al setembre, a lo millor ja se t'ha oblidat que havien acomiadat el Marcos. No? Llavors, cap mitjà de comunicació, ni La Vanguardia, ni El Periódico, ni les televisions, La Sexta estan dues vegades sense gravat i no ens ha tret, van sortir, i si han sortit al Periódico de Catalunya, doncs va ser perquè ho van colar com van poder, no? la gent de la redacció, o sigui, no, en el meu cas, a mi em van fer una entrevista i la van colar quasi per un tema humanitari, no? D'una persona que estava fent vaga de fam, idealista, lo que, més o menys, no? Que molt bé, que estava molt ben fet, eh? O sigui, tot al contrari, jo agraeixo molt que m'hagi deixat també, no? En aquell article. I l'altre, perquè el Marcos tocava en un grup i bueno, pues el van ficar com, mira, pues aquest cantant d'aquest grup ara està fent una vaga de fam, però
ho van ficar en calçador, no? I, no, i va ser pràcticament l'únic diari que expressament va sortir. Després sí que va sortir al País, després va sortir, però ja, ja quasi al final d'aquest procés, no? I evidentment va ser quan van passar la vintena de dies de vaga de fam, que ja era difícil amagar una cosa que evidentment ho sabia molta part de la societat, perquè a nivell de tuit, bueno, xarxes socials en general, hem aconseguit, jo penso que avui en dia això és el que hem après més nosaltres com a lluitadors i lluitadores, que les xarxes socials ens han donat una veu que mai havien aconseguit. Tant el Twitter com el Facebook, com el blog que tenim, com els correus electrònics, ha sigut la manera de despertar la societat i de poder treure fora un problema que teníem i que no havia manera de mai, des que es va privatitzar la telefònica l'any 95 fins ara, havien sortit en un diari. I ara ho hem aconseguit. Llavors, bueno, pues de tota aquesta història hem après molt, però hem après que les xarxes socials avui en dia no estan controlades per les multinacionals i que és on puguem fer mal. Bueno, jo penso que és recomanable que la gent, quan fa una moguda d'aquest estil, pues comenci a pensar com una estratègia bàsica, començar per les xarxes socials, per després poder passar, no, als mitjans de comunicació convencionals, per dir-ho d'alguna manera. No? O sigui, tant la directa com la diagonal, com mitjans de comunicació alternatius o no convencionals, són els que des del primer moment han estat. Però gràcies a ells ens han ajudat, no? A com hem pogut a treballar a les xarxes socials, és com ho hem aconseguit, perquè ho controlen tot. Tot. Telefònica és una empresa que ho controla tot. És l'empresa que, després del Corte Inglés, més propaganda insereix o més anuncis insereix en els mitjans de comunicació. Llavors, no és que Telefònica hagi de trucar a un periòdic a dir-li «Ei, això no ho treguis». No, l'autocensura existeix. Vull dir, el camp de redacció de tal diari diu «No, no, Telefònica no es toca». No cal que el senyor gerente de recursos humans estigui trucant als diaris, no, no, això no... Va passar a la Caixa, no?, quan van estar 3 dies asseguts davant de la Caixa i no sortia res als diaris, no? I dius, hòstia, com és possible que això passi, doncs... ¡Huele! Pues passa per lo que passa, no? Passa perquè, per exemple, en la redacció del periòdico de Catalunya sabem que hi ha una nova oficina que és d'un treballador de la Caixa, o d'un treballador no, d'un senyor de la Caixa que està allà i és el que passa a l'última censura. Llavors hi ha coses que si afecten a la Caixa o a Telefònica, que és la seva empresa o tal, no passen d'allà. I cauen les notícies, o sigui, la primera notícia del primer dia estava inserida al diari i fins 5 minuts abans d'enviar a impremta va estar allà. I de sobte, en un moment, quan van tornar a mirar els treballadors, van dir, hòstia, ha caigut i han posat una notícia que no té res de notícia, que era una anècdota d'estes que es posa per rellenar, no?, per omplir un diari. Doncs va ser així. Llavors, aquesta és la realitat. Quan treballes en una multinacional com aquesta, nosaltres pensàvem que era molt gran i ens hem donat compte que era mastodòntica, no? Que no és que fos molt gran, era molt més enllà que això. Però bueno, pensem que la podem guanyar en aquesta partida, en altres igual no, en aquesta pensem que la podem guanyar i bueno, al febrer veurem si som capaços de reorganitzar tot això, d'ara mateix analitzar què hem fet i què hem aconseguit, d'estar present en totes les lluites que ens han vingut a recolzar i al febrer, pues, abans del Congrés de Mòbils, pues, intentar tornar una altra vegada a la carga si la telefònica no dona una senyal de que això es soluciona. Huele.